on es tractava la moció de grup municipal d'iniciativa per la reforma institucional de la convocatòria de referèndum de la monarquia i permissió del procés constituent de la república. En la intervenció d'Emili Suárez he fet una errada quan ell va explicar les esmenes de la llei que se sacaven la parte tercera de la dispositiva y la parte del parágrafo tercero de la dispositiva. He puesto el de dispositiva y por tanto quedaría el tercer parágrafo de la parte expositiva y el tercer acord de la part dispositiva. D'acord? Aprovaríem l'acte. Donar compte de la resolució del dia. Es dona compte de les resolucions d'alcaldies que es van dictar des de la data 2 de juny de 2014 a la data 27 de juny de 2014, amb un total de 172 resolucions d'alcaldia i anotem un resumen per departaments. Compres i contractació 6, família d'alcaldia 1, gestió tributària 16, intervenció 19, llicències d'obres activitats 42, policia local 23, recursos humans 8, serveis centrals secretaria 12, tresoreria 15, serveis municipals manteniment de viari 8, medi ambient 1, urbanisme 6, àrea sense de persona 9 i acció social i polítiques d'igualtat 5. Passarem al punt número 3, que és l'adjudicació del contracte de prestació del servei de les escoles bressol. És un contracte de 1.600.000 euros i es van presentar 5 empreses, que les 5 van ser admeses. Després, amb el procés de valoració, una de les empreses va quedar exclosa, sobretot perquè hi havia incoherències i discordàncies en la proposta econòmica. I al final el que s'ha decidit és la mesa de contractació, la proposta que fa és l'adjudicació a l'empresa Educare 21. Conveniència? Efectives? Partit Popular? A favor? El punt número 4 seria el dictamen per sol·licitar la pròrroga per 4 anys per la llei de barri. Com sabeu, aquest és un projecte que afecta el barri de les Planes i que és un projecte que té financiació al 50% entre la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament. Ara la Generalitat de Catalunya, com té la situació que té i no inverteix i no paga, per entendre, ens dona la possibilitat de demanar una pròrroga. El que fem és demanar la pròrroga perquè si no tampoc es quedarien fora i el que fem és mantenir-la viva la llei de barri per poder fer-la els propers anys i en funció de les aportacions que es puguin fer anar a desenvolupar-la. Val dir que en aquest moment està al voltant del 55% executada, però clar, falta el 45% de la pensant que era una inversió de voltant d'uns 10 milions d'euros, vol dir que falta una inversió prou important encara que s'ha d'anar fent a poc amb els propers anys. I que en aquest sentit l'acord va en el sentit de demanar la pròrroga per continuar tenint la possibilitat de desenvolupar-la. Favor, Convergència? Favor, Partit Popular? Favor? El punt 5è, 6è i 7è, el primer fa referència al anava en el mateix sentit, que és donar unes bonificacions del 95% en la llicència a medició per la llicència d'obres de 3 escoles. Una és el Salvador i Pedrón, que és la que fa referència a tota la instal·lació dels mòduls que s'estan començant a treballar per col·locar-los al carrer Creu de Nupanet. I tota la construcció, la preparació del terreny, a l'Ajuntament, com sabeu, el que fa referència a els accessos ja ho s'ha fet,
Doncs, en aquest moment estem millorant tot el tema de Creu de Muntaner, però sobretot ja hem fet la part del parc del mil·lenari entre Riera del Norte i Creu de Muntaner, tot aquest pas a partir de l'eix que va de la Rambla Llolló, ja ho hem acondicionat, per tant, en la vorera, tot el tema d'adaptar-la a persones discapacitades, a persones amb mobilitat reduïda, tot aquest tema ja està també solucionat. Posem un semàfor, un pessebre tot junts davant d'on van els mòduls i la part de l'Ajuntament pràcticament ja està acabada. I ara, que tindran que córrer i treballar el mes d'agost per tal que sigui el mes de setembre, perquè això si no serà un altre problema que tindrem, és donar-li una bonificació del 95%. Convergència? Iniciativa? No popular? Doncs el punt 6è és també una altra bonificació de la declaració com a interès especial d'obres que fa l'escola que abans era l'Esport Canyís al barri de les Planes, el Brot, i sobretot han de fer adequacions per les sortides d'emergència i també una rampa per tema de discapacitat. I per aquestes obres també donem una bonificació del 95%, que és el màxim que preveu la llei. Confiança? Partit Popular? El 7è és una altra bonificació del 95% que fa referència a l'escola Sant Francesc d'Assís, que quan es va construir, sabeu que aquesta escola era una escola no hauria de ser bé, perquè era una escola molt antiga, de la primera del poble, i va refer pràcticament tota nova. Però és veritat que es va refer que sempre han hagut problemes amb el tema del claveguerat, amb el tema de les aigües de lavabos i fins i tot amb el tema de pluges. I ara es faran unes obres per millorar tots els imbornats i en aquest sentit també el que fem és donar una bonificació del 95% per portar a terme aquestes obres a veure si solucionen aquest tema. D'acord? Convergència? Favor? Partit Popular? Socialista? Doncs passaríem al punt 8è. El punt 8è fa referència a una pròrroga. La Generalitat se van quedar 4 pisos buits a l'Avinguda Generalitat, a Torreblanca, pisos d'aquests de promoció pública i de protecció oficial que va fer la Generalitat de Catalunya a través de l'empresa Aditza, i en un moment determinat vam sol·licitar aquests pisos per tal de poder jugar-los a persones amb necessitats de Sant Joan Despí. Són 4 pisos, la qual cosa vol dir que el que tenim per regular aquesta gestió, que a més fa l'empresa municipal ATSA, doncs és un conveni. I aquest conveni any rere any no l'anem renovant. I el que toca en aquest moment és renovar aquest conveni, i el que vam demanar és que el preu que tenien aquests habitatges era una mica alt, perquè algun és petit i estava entre 400 i 550 euros aproximadament, i la veritat és que ara amb el nou conveni el que s'ha aconseguit és una rebaixa prou important, que estaran entre els 212,15 i els 400 i 420 euros aproximadament. Doncs amb aquest barem que millorarà les condicions, sobretot perquè aquests pisos estan destinats sempre a famílies o persones que la seva situació econòmica és una situació econòmica realment molt complicada, i la idea és poder ajudar-les i poder donar-les sortida. I en aquest sentit és
el sentit del punt aquest, el de renovació del conveni en aquestes condicions. D'acord? A favor? Opinió? A favor? A favor? Doncs, molt bé. Res,